I jo ara només et porte els 3 TikToks de la setmana. Comencem amb Mara Rius, des de Moncofa, la nostra nuaje preferida, que porta, així, no sé si recordes un TikTok que va fer aquest estiu Mara, dient que els madrilenys que van a Moncofa i tal, pues ojo lo que ara ve a dir-nos. Mira, Mara Rius, ahí va. Però ja el tens. Qui s'ha passat tot l'estiu queixant-se dels madrilenys a Moncofa i ara se'n va a Madrid a viure. Ahí la tens. Ahí tens la cosa, Ahí tenim a Mara Rius, però ara sí, passem als TikToks del rotllo que te molen a tu, perquè te porte a Pichat aquí per fi, has pogut conèixer en persona. Sí, però no contem res. No diguem res. No diguem res. Te porte a Pichat en un dels seus clàssics Som valencianoparlants fent coses, digue-me. Mira. Hola, bon dia, som Xema valencianoparlants fent coses, la tenen a Pichat. Quin és el seu problema? Que a València no es parla valencià. Val, i vostè d'on és? De València. València, però València capital. No es parla valencià. Val, molt bé. Una pregunteta. Quan vostè va a comerços de València capital, parla en valencià? No parla en valencià. Ok. Quan va al metge, parla en valencià? Tampoc. Tampoc vostè parla en valencià. Val, aleshores, vostè parla en valencià en algun moment? No, que jo no hablo valenciano. Val, ok, no passa res. Clar, el problema és que, clar, si vostè no parla valencià a ningú, clar, la gent respon en castellà. Són coses que passen, saps? Sí, ja veus, Clar, però, no, jo conec de gent que en altres casos que la gent sí que parla valencià a València, Sí, van a una tenda i parlen en valencià. I alguna gent respon en castellà i l'altra en valencià, Sí, en valencià també la gent parla en valencià. Clar, sí. Qui? Jo. Jo, per exemple, sí. Ale, vinga, que tinga un bon dia, Sí, bon dia. En valencià, vinga. Adéu. Enteníem. I les curiositats que ens porta a Pichat, la veritat és que hi ha de vegades que són coses molt senzilles que mos transmitix, però són reals con la vida misma. Totalment, o sigui, fan una exposició del que trobem en el nostre dia a dia. En este cas, la gent s'ha ficat, ara, és cert, a València troba a costar gent, o sigui, costa trobar gent... A València capital, a València capital costa trobar gent que parli valencià, però n'hi ha. El problema és que, clar, si tu parles valencià i vas allí i parles castellà perquè te responen en castellà, tu ja estàs contribuint a que no es parli valencià. Una realitat més que mos porta a Pichat des de Sagunt, però ara te porte al teu preferit, a Cabra Fotuda, en el nou episodi La maestra se va a la playa. A veure què te pareix. Ara que es comença l'escola. Ai, fa un dia que vinc a la platja i és aquest dia. Les marors rebolicats i tot. M'agrada l'arena, si és que no m'agrada l'arena. No. Posarà la sombrilla així. Vols posar-la, si vols destacar així dins de la meva figa? No, és que els veig massa proper. No tindràs platja, no se deixa. Mamá, mira, es la profe de Valen. Mamá. Hola. Sí, demà mos veiem. Sí, a clase. A ver, pues n'hi ha que protegirse la pell. Deixen menalomes d'eixos, que un cáncer no lo quiere nadie. Así que tú, como enteres la pelota te la punche. Señorita, ¿que no tienes playa? ¿Que tiene que estar aquí al lado? ¿Usted sabe lo que es la distancia social? Pues vestén usted a la otra parte, hija. Reina! Ai, què més Ai, veig? fa aquí la de religió, senyor. Va, Kiko! Sí, si Déu vol, mos veurem demà. Que de merda que mos així per prendre el sol, Ale, Dios. Jesucrist. Mira, saps què et dic? Que ja que han vingut, vamos a jugar. Ale, cap a casa. M'encanta esta mestra i les seues reaccions i lo bon queda que sempre quan es troba els seus alumnes o altres profes per el món. Totalment, és la meva professora Amparo, és ella.